Farem en el futur, perquè l'educació, clar, té un poc la qüestió de que això no es notarà d'ací un mes, d'ací 2 mesos, sinó que es notarà molt més endavant. I així tinc papers també, això és com tot, tots poden tindre papers. La Conselleria també ha previst l'eliminació de 450 unidades en secundaria, per exemple, para el año que viene. Inspectores de educación, que ya te digo yo que no son del blog, puntos del PP, temen el cierre de centros con el aumento de ratios por aula. Las consecuencias del decreto se dejarán notar en el curso 2013-2014. El 66,5% de los profesores de primaria, ESO y bachillerato de formación profesional de la Comunidad Valenciana piensan que el fracaso escolar aumentará con estas medidas. Y ya te digo también que el 66,5% no son del bloc ni de partits progressistes, també t'ho dic perquè treballen això, i per tant això és una qüestió purament pràctica, és a dir, que hi ha un percentatge de la població del País Valencià que vota el Partit Popular, per tant molts d'ells també pensen que això provocarà més fracàs escolar. És a dir, que este decret, el que estic segur és que no és bo, el que estic segur és que no és bo. Més sí que és per aula, no és bo per a l'ensenyament, i es va notar el curs que ve i es va notar en les generacions futures, i aquest és el problema, i aquest és el motiu de la moció, i aquest és el motiu perquè ens agradaria que es creaven, no sols que es creaven la moció, sinó que es canviaran les polítiques del govern valencià. Sí, vosotros primero me va a votar que sí, y evidentemente pues la cifra, el monto de cifras que hemos hablado con el señor alcalde, pues evidentment se van passar assessors en les Corts, en la Diputació, qui siga, però crec que aquesta gent no s'arrima a les escoles i no són coneixedors de la realitat. Això, Andreu, és una moció tipus com quasi tots els partits feu. El meu partit no le fa perquè no té àmbit. Però sí, te passa, te denunciaré. mai he votat, crec que a la ciutat ninguna moció tipus, no me n'agrada mai. Una moció original o sui generis del poble les vote. Sí que és de veres de que estic més prop Interrompim el ple. que ha fet Andreu, doncs com jo del PP. Estic més prop de l'explicació del PP però clar, com sempre ho dic, poc interès ha tingut el bloc en aquesta moció endavant, poc d'interès. Tinc ganes algun dia que me digueu és que no volgueres participar, però és que no m'heu donat ocasió de participar. És que tinc ganes un dia de que me digueu és que tu estàs dispost, ho he dit sempre, però no s'ha raonat, però és que no me deixeu participar i ara voleu que alça la mà. És que és obvi. Jo abans has començat a contestar el dia Vicent de primer perquè el que vaig a dir a continuació és dirigit al blog. Home, en nom dels meus companyeros, assessors o diputats de les Corts o del grup popular de la Diputació, pues jo t'agrairia que retirares l'última paraula, però en tot cas, ja que ells no se poden defendre, me vaig a defendre-los jo a ells. Com t'atrevisses a dir que són uns analfabetos? Que no han xafat mai una escola? Com t'atrevisses a dir això? Això és molt fort. Jo te demanaria sempre que tu eres una persona reflexiva que ho retiraves, perquè si no, vosaltres, jo us vull dir que els companyeros, que a més els coneguem a tots, tant d'assessors o diputats que estan en les Corts Valencianes com a la Diputació de València, són gent preparada, formada en inquietuds i en ganes, i en carrera la immensa majoria, i els que no tenen carrera pitjor, perquè són més polítics que els que tenen carrera. Llavors, Vicente, jo demanaria que retirares aquest insult o aquesta descalificació a aquests professionals. Vaig a puntualitzar, perquè em va explicar mal. No han xafat una escola per verificar les dades que estan creant. O sigui, tot aquest informe s'ha fet dels informes externalitzats. O sigui, ells no tenen constància de la realitat del que està passant. Pues això jo t'asseguro que no és cert. És normal també que tu no ho sàpigues. De totes maneres, jo ara faré constar en acta el que tinga que fer constar en acta
perquè no vaig a deixar passar aquesta insult i aquesta descalificació a uns companyeros del meu partit, i farà costar el que n'hi ha que fer costar. Però, claro, almenys és que tampoc ho saps, però mira, tots els que tenim així, que són del Partit Popular, que en certa freqüència anem a un acte en Puçol, o en Alboraya, o en Ribarroja, o en Gandia. I que parlem en ells, com que no xafen les escoles, els col·legis, això, no és de veres. Jo vull, senyora secretària, que consti en acta la descalificació que ha fet Vicent Pérez en nom del grup socialista als assessors o diputats, assessors i diputats del Popular, tant en les Corts Valencianes com en la Diputació Provincial de València, perquè ells actuen en conseqüència. I ja dit això, Andreu, anem a veure. Així, si volem fer ara molta demagògia, jo te podria dir, home, això de les ràtios és allò que deia el diputat José María Penella en relació al ràtio, a veure quants ports caben en una quadra. Això pot ser, està publicat, que comparava les aules en alumnes en ports. Jo supongo que no serà així, però sí que ho diguem. Jo agrairia, Andreu, t'ho dic molt sé, que m'explicares això de ser progressista, perquè potser jo soc o no soc, no ho sé, però com no sé jo això de ser progressista, imagina't, des de la meva ignorància jo crec que ser progressista és que les coses funcionen, els servicis i les inversions funcionen, però segurament estaré equivocat, Però anem a veure, i tu dius, i també ho fan els del PP? Perquè la gent dice a manifestar-se i no sé quantos, en els menos, i tota la història, i en el carrer no sé quantos. Home, en el carrer se manifesten els que se manifesten. Si tan mal, jo ara te fas la pregunta al revés, si tan mal ho fan, com és que el PP, elecció rere d'elecció, guanya per majoria absoluta? Pues no ho sé. Els interinos, i acaben, són el 15% del personal docent de l'administració educativa en la Comunitat Valenciana. I torno a dir, evidentment, sols tenen el mes d'agost, tant en ocasions, però en setembre, quan s'obre el curs escolar, els interinos a treballar. Claro que a treballar. I he acabat. Andreu, te toca tu per acabar. Bé, simplement per acabar, en fi, lo de la demagògia que diu un representant del Partit Popular, bé, no vaig entrar en aquesta dinàmica o en aquesta discussió, perquè a més és l'última intervenció i jo sempre intento cenyir-me el que n'hi ha. A més, el comentari era sobre una qüestió que a més és que és de llei, vull dir, s'està aprovant una normativa de que a partir del 2013 es tindran 2,5 metres quadrats en les granges per a poder ser porcs, i en canvi en l'ensenyament són metre i mig, és metre i mig. No te digues que és metre i mig quadrat. Però salen al recreo, no? Home, però bé, no volia ni entrar, però igual que abans per al·lusions s'ha dit, igual que Panyella havia fet demagògia, t'he dit el que havia dit, no havia fet demagògia, havia dit que s'està aprovant una llei a partir del 2013 que tindran aquests metres quadrats. En ensenyament tenen 1,5 metres. En això, si n'hi ha metre i mig, l'institut aproven que tingués 30, 36 o 42 alumnes, i en molts casos les aules, per exemple, l'institut on estic jo tenen 50 metres i en Figueran també 42, segurament. Però bé, dit això, la moció crec que estava clara. El que demanàvem era que l'Ajuntament de Museros fera una declaració defensant l'escola pública, perquè nosaltres pensem que hi ha uns atacs per part de l'administració, en especial central i autonòmica, i el que volem és que millore la qualitat de l'ensenyament. El nostre objectiu al presentar aquesta moció és este, i és la nostra manera de veure les coses, i per tant el que intentem sempre, igual que hem fet en l'altre, en aquests moments el que estem intentant és defensar l'escola pública, evidentment des del nostre punt de vista, perquè això ho representem nosaltres, i bé, desitjat que hagués dit abans, però bé, ara quan busca la votació cadascú és responsable del que vota i del que decidís. Vots a favor de la moció del bloc, vots en contra, abstencions. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que fa referència a la proposta d'aprovació del calendari laboral per l'any 2013.
Com tots sabeu, és una competència dels ajuntaments elegir 2 dies de l'any posterior, el 2013, per incluir-los en el calendari laboral. De forma habitual, no són mai excepcions, sempre s'elegeix el dilluns, dia 8 d'abril, que és Sant Vicent, i el divendres 16 d'agost, que és Sant Roc. La proposta és aprovar aquests 2 dies per remitir-ho a la conselleria perquè se tinguin en compte que aquests 2 dies és festa local en museus. Sant Vicent, dilluns, això. Jo suposo que, no sé si l'altre que diu, se aprova per unanimitat, no? El punt número 5 de l'ordre del dia fa referència a despatx extraordinari. Com tots vostès saben, estem celebrant ple ordinari i per tant és facultat dels grups polítics que si no ho desitgen poden prestar propostes o moció prèvia votació de la urgència per incloure-los a l'ordre del dia. Algun grup vol presentar alguna proposta o moció? Pues passem al punt número 6 de l'ordre del dia, que és l'apartat de donar comptes per part de l'alcalde de les coses diguem més importants o més significatives que han ocorrit des de l'últim ple ordinari que se feu el 26 d'abril 28 d'abril fins avui. En primer lloc volem felicitar Adrián perquè fa 15 dies en un frontó on era Vicente? Sí, en Alfafar. En Alfafar? Sí. Lo veig jo este matí, en Alfafar. Queda campió individual de frontó en la modalitat a mà. Per tant, felicitar-lo, donar-li l'enhorabona. Este divendres demà juguen Adrián i Enrique en l'Audal, la final de dobles, a les 8:30, i esperem que també tinguin un èxit important perquè ja ho han demostrat. Adrián ja és per segon any campió individual i si demà guanyara Adrián i Enrique pues, també per segon any quedarien campions de la modalitat de frontó a mà de dobles. No, l'altre sí, són 2 anys, però no sigui molt difícil. En un altre ordre de coses, informar-vos que l'Ajuntament ha procedit a la contractació de 10 persones per fer de monitors en l'escola d'estiu d'ara del mes de juliol, que es comença a Javier a la setmana que ve, no? L'escola d'estiu de dilluns, no? Per una altra part, també dir-vos que s'han atorgat 9 beques del programa La Diputebeca, que són 2 mesos de treball i una compensació econòmica de 500 euros al mes i que també el dilluns es començaran a treballar. Informar-vos de que el dia 15 de juny se va procedir a inaugurar, entre cometes, la reforma del parque de la Finca de Rolaga, que estava manifestament mejorable i gràcies a un pla de la Diputació de la Conselleria d'Agricultura, el Pla Rural Ter i una subvenció de 35.000 euros que s'ha passat íntegrament a la Conselleria d'Agricultura, Plan Rural Ter, s'ha fet una reforma importantíssima en el jardí del Parc de Rolaga i per tant tot el que siguin inversions i servicis pels ciutadans de Museros i aquest parc que necessitava aquesta inversió, per l'any que venien 45.000 euros per altres parcs i altres jardins, també del Plan Rural Ter de la Conselleria d'Agricultura. Per això es comencen ja alguns a atendre, com han de criticar nosaltres, si sempre estem demanant els diners i traguem-los, perquè, vamos, si hi ha una diferència molt gran entre estar en l'oposició i governant. Informar-vos d'una altra subvenció de 26.000 euros, que és el conveni UNER, Corporacions Locals Agràries, Rama Agrària. Se va procedir, ja estan seleccionats, a contratar a 13 persones
que durant mes i mig van estar treballant a l'Ajuntament en la modalitat, insistir, és la rama agrària, subvenció de 26.000 euros, i 13 persones que estan parats en museros van estar mes i mig treballant i guanyant un sueldo. Una altra subvenció, estaríem contents. Subvenció de la Conselleria de Justícia i Benestar Social del tema del gabinet psicopedagògic, una subvenció de 12.350 euros, que també hem recibit. No és el moment d'informar de visites privades, però informar-vos que fa cosa d'un mes investigué a la Consellera de Formació, Empleo i Educació en una visita privada a Càmacs que complia el 60 aniversari com a empresa. No tots els anys en museros, antes havien estat en València per la zona de la Malvarrosa, però entre la Malvarrosa i museros eren 60 anys i invitaren a la consellera i estiguin, vosaltres teniu que dir, parlarem a l'acte i aprofitarem per després en un hueco en buscar l'Ajuntament i estarem parlant com no podia ser d'altres coses de problemes de política social i d'educació, com no podia ser altra cosa. Ahir en el despatx meu. És important això. Per tant, este capítol de donar comptes ja ha finalitzat, però bueno, si heu vist, estem parlant entre 3 subvencions de 72.000 euros de l'administració autonòmica, no tota l'autonòmica, la de l'INEM és del govern central, 26.000 euros són del govern central, INEM, corporacions locals, rama agrària. I passem ja al punt número 7 de l'ordre del dia, que fa referència als decrets d'alcaldia. Estan repartits tots, els teniu teniu, i bueno, això és una facultat de l'alcalde que s'està enterant i conformes o no, i res més. El punt número 8 fa referència a donar compte de l'escrit de renúncia de l'acte de concejal del PSOE de Francisco Segarra García. Fa cosa d'un mes, el dia 27 o 28 de maig, van recibir l'escrit de renúncia d'este concejal. En principi anàvem a fer un pleno extraordinari a mitad de juny, jo Vicent de Silvio ho vaig dir, però bueno, després per una sèrie de raons no se feu, i entonces s'ha fet el primer bueno, és que va fer el 29 de maig total, que este és el moment de la corporació donar-se enterar del acuerdo de renuncia y solicitar a la Junta Electoral Central o Provincial, això és feina de la secretària que demà mateix està fent aquesta tarea, que remitisca l'acte credencial de la nova concejala. En el moment que tinguem la credencial de la nova concejala se convocarà un pleno per a la seva presa de possessió. Això és, en teoria és qüestió de dies, de pocs dies, però bueno, no dependís tampoc de nosaltres, dependís de la Junta Electoral Central. No està així present, no sé si no està present, m'agradarà pues donar-li les gràcies. No, Fran, estic parlant de Fran. Pues això, pues haver-li donat les gràcies per l'any que ha estat amb nosaltres, desitge que li ho transmitiu i que, bueno, la vida cada un lliure de prendre les decisions que cregui oportunes i nada, nosaltres no tenim res que dir com una gent que és solicitar a la Junta Electoral Central que remitisca l'acta de la persona siguiente de la candidatura i en el moment que estigui la credencial se convocarà el pleno a la possessió, en este cas una nova concejal. Jo en este punt sabré que dir algo com el grup o això és que això ni se vota, és donar compte i ja està. I arribem a l'últim punt de l'ordre del dia, que és l'apartat de ruegos i preguntes. Vas començar l'apartat de ruegos i preguntes dels senyors concejals. En primer lloc té la paraula el portaveu del PSOE, la
les assignatures podeu fer-les, comprar-ho. Jo al fil de la moció que ha presentat el company del bloc podria fer un prec per a que se constituïra aquesta comissió que se va reunir l'Ajuntament en la Societat d'Unió Musical de Museros i que tinguera presència representants dels grups polítics en aquesta comissió. En principi no va ser així, perquè la reunió l'ha demanat. A més, ara este viatge ho he dit antes. A diferència que el primer viatge es quedaren nosaltres a ells, ara han sigut ells els que han venit a parlar amb nosaltres. I entonces nosaltres no som aquí per invitar a tercers quan ells han demanat parlar amb l'Ajuntament. Per això, per res més. Jo estic fent un prec. Sí, molt bé. I ja que vostè ja ha contestat, no tinc per què contestar el que li ha dit al bloc, però quan parlava del 5% i per què el 7%, jo sí podria dir, i per què no un 26-58%? Molt bé, que sí. Jo ho he dit, crec que si no he dit el 28, he dit el 29. Jo li puc dir, per què el 26-58%? Que sí, que molt bé, que sí, clar, que sí, faltaria més. El percentatge de dedicació que té més un Grosechal, segons va manifestar vostè en la sessió plenària en què se va aclarir els percentatges de dedicacions, i si no s'ha equivocat se va manifestar que era per la celebració de bodes civils. En els últims 12 mesos en Museros s'han celebrat 20 bodes civils i el sobrecost que li ha suposat a l'Ajuntament són 10.501 euros. Això evidentment, ja que me diuen 10.501 euros que se li podria assignar. Ells em refereix que vull que costi l'acte. Per anar contestant el futur grup, ja tenim que no pot ser el de Javier Marí te equivoques. El de Javier Marí te equivoques perquè Javier Marí té una dedicació del 57%. O sigui, a part de les... Sí, 57-84%. Entonces, se cobra per el percentatge de dedicació, a més les bodes. I entonces, i han acabat una cosa que ja se ho han comentat. Si el tema de les bodes, bueno, jo he estat molts anys fent i no volia fer més. Però és cosa de disponibilitat dels fins de setmana. De disponibilitat. I el que cobra Javier Marí és absolutament legal, legítim, i està d'acord amb acordat en el pleno. Jo l'únic que ha manifestat així és que vostè va argumentar en aquest ple que aquest 26-58% de diferència respecte als demés regidors, que és el 31-26, era per la dedicació a les bodes civils. I això suposa un cost a l'Ajuntament, un sobrecost en càrregues de 10.501 euros. Quan l'Ajuntament per les bodes ha ingressat 4.000 euros. Si veus els percentatges de dedicació és clavat. De totes maneres, Javier, tu no saps. Yo le regalaré una calculadora para que hagas cosas. No, si vols te passo la còpia. Vale, no, Javier, deixa'm jo. Entonces un break. Vale, molt bé. Volíem començar fent una sèrie de preguntes. Una era sobre el tema de urbanisme. Des del 2004 que se va iniciar el Pla General. La redacció del Pla General. Juliol del 2005. No te penses que s'encina. Juliol del 2005. Pues el primer pago se fa en el 2004, el 10% de l'empresa. Podria ser l'Atlanto tingut, perdona que te talli un segon, el procés d'adjudicació de la redacció del Pla General és l'expedient més perfecte impossible. Ha arribat a publicar-se fins al boletín oficial de Brussel·les. Entonces, en la dada que m'ha facilitat el propi interventor, el 10% que se entrega a l'empresa que se designa a la redacció del pla se fa en març, en desembre del 2004. Volia preguntar-li, sap quan se va aprovar el Pla General està en un moment crític. Independentment de les retribucions per les que s'adjudica, que és el que has començat tu parlant, feien arquitectures, era el que se li adjudica, després de fer-se alternatives i s'adjudica per una quantitat que ara no la recordo important. 155.000 euros. Molt més, no? 155.000 euros. Jo, el meu haurà dit 200.000, però bé.
pot ser 150. Els plans generals tenen un problema impressionant, que això els que estem vivint el dia a dia de l'administració pública a nivell local, comarcal, provincial, ho sabem. Jo mai entès, i no serà perquè no m'ho digueren quan m'emprengueren en la Càmera Agrària, el pleno que se feu en la Càmera Agrària, el dia 25 de juliol o de juny de l'any 2005, no seria que no m'ho digueren. Vosaltres no sabeu el fandango que se va ficar un pla general, en el millor dels casos 8 o 9 anys, m'ho diuen, però com teníem normes subsidiàries, era un projecte més ambiciós i més xut. El pla general és més ambiciós i més xut, les dues coses. I 2005 han passat 7 anys. En aquests 7 anys, mentre s'ha desarrollat, han canviat una muntonada de viatges, les lleis a nivell de l'estat espanyol, una muntonada de viatges, les lleis de la Comunitat Valenciana, i una muntonada de viatges, les lleis que regeixen i que tenen molt de pes, les que més pes tenen en la legislació de la Unió Europea. I clar, quan no és l'estudi d'impacte ambiental, és l'altre. Ara una ciutat més sostenible, ara no sé quantos. Estem negociant en ells, la Conselleria de Territori i Vivienda, mantindre el pla inicial que aprovarem. No està fàcil. I a més te dic una cosa, perquè això m'agrada molt que n'hi hagi molta gent. És important. Està difícil perquè la normativa ho complica molt. I nosaltres estem disposats a acceptar algunes coses que ens han dit. Ja fa un parell d'anys que sabíem algunes coses que se les carregaven. Quan entraven a parlar de la llei de protecció de l'horta i coses d'aixes, doncs ahir ja ens anàvem fent una lampadilla important. El que vull dir-te és que nosaltres hem intentat salvar els mobles i que el pla general que aprovaren inicialment en juny-juliol del 2005 i que així està el consejal perquè era consejal d'urbanisme, per res més. Després ha continuat Vicent i ha fet la mateixa tarea, igual o millor, però Vicent Costa està per allí, que és el que més tingué que veure en aquella època, perquè era el consejal d'urbanisme i Andreu i tots el coneixen, este pla general el coneixen tots, al dret i al revés. Anem a intentar salvar els mobles, no està fàcil. I l'únic avantatge que tenim en general és algo que potser a vosaltres també us ho han comentat. Donat la conjuntura, donat la que està caient, recordeu-vos que l'any 2005 se cabrejaven, venien, i el meu camp no arriba allí perquè no està incluït dins del pla general. Igual dona que sigui en residencial, que en terciari, que en industrial. Se cabrejaven en aquell moment, en el 2005, si hem dit, anem a qualificar tot el terme municipal com a sòl urbanitzable, tot el món volia. Claro, ha vengut el que ha vengut i ara alguns se tremolen, jo crec que ho ha comentat alguns, hi ha moltíssima gent que està demanant que això està un moment perquè té por a que en un moment determinat se pegui un pas avant i el que ara encara està pagant com a contribució rústica pague com a contribució urbana. I alguns propietaris de sòl urbà residencial han vengut a parlar amb mi i no fa molt a demanar-me, per favor, José María, sòl urbà, no urbanitzable, sòl urbà residencial, a dir-me, per favor, fica-ho rústic que vosaltres no volem pagar contribució urbana. I això fa que la pressió la treu. Si vols després no tinc ningú inconvenient en dir-vos a vosaltres, no té per què fer-se banda, però me dius qui són aquestes persones, si tu també Vicent, si voleu, o Cristina. A veure, gràcies a que no hi ha aquesta pressió que la gent ara quasi passa del pla general de museus, perquè l'únic que té por és que s'aprova i que vingui la contribució urbana, que no la pot pagar perquè no té ingressos, la situació és que però en definitiva tant Vicente ara l'última reunió no vingué perquè
estaven operat i sabia, és que fa 15 o 20 dies estiguem parlant amb la consellera Isabel Bonilla, estiguem parlant amb la consellera, estem en l'ensenyament, i jo i Vicente pues lo vingui per això, perquè Vicente ara com a consellera urbanista ha estat en totes les reunions que ha anat a la conselleria. Els nostres tècnics tenen l'encàrrec de l'equip de govern de que negocien i si no són 10 i al final són 8 però que se queden 8, que no se quede en 4 pensant per entendre's Entonces la seva resposta sap quan va aprovar-se no, però Vicente seria un mago. Anem a supondre que no hi haguera cap de problema. Cap. És que un pla general és molt difícil. Torno a dir, ja acaba. Imagina que no hi haguera cap de problema. Jo firmaria, sense haver cap de problema, que d'ací any i mig la Comissió Territorial d'Urbanisme, que és la que té l'última paraula, va aprovar un pla general perquè els pobles, els enxeraments l'únic que tenim facultat és exposició al públic, al·legacions, aprovacions inicials, aprovacions provisionals, però l'aprovació definitiva d'un pla general no el fa ningú enxerament, la fa la Comissió Territorial d'Urbanisme. I si no hi haguera cap de problema, que sí que n'hi ha, jo firmaria de 5 anys, com que hi hagin problemes, n'hi ha poc de tant. La seva pregunta era l'afiliació. Era l'espai civil. Han conegut que la situació financera de l'empresa que va redactar este pla, Estudio CM Arquitectura, Ingeniería, Urbanismo, evidentemente, está en concurso de acreedores sobre lo que antiguamente era suspensió de pago. Donat que 355.000 euros que se li ha pagat a esta empresa, tenim previst algo en el cas de que se tenga que fer? Tenim algo previst per a que si n'hi ha que tornar a redactar rectificacions o van anar al FEM els 155 euros? No, anem a veure. És que imagina't anem al pitjor dels casos. El pitjor dels casos no seria començar de zero, no? Tot el que n'hi ha fet, i n'hi ha molt, està superat la fase del concert previ. Està superat la fase del concert previ. Entonces, Paco Ávila, és que diuen Paco Ávila, efectivament la seva empresa està feta. Nere i tota la història, però Paco Ávila ell continua treballant i col·laborant com a responsable ara d'Institut CM o com tu vulguis, però ell l'encàrrec que té que fer, que té encomanat l'ensenyament de pla general, està de fer a totes les reunions. Les que fem en València, l'última, la de fa 8 o 10 o 15 dies, es digui en l'anterior també. O sigui, CM continua a través de Paco Ávila, estar present i treballant en tot. Per tant, està contestant que per part d'aquest senyor hi ha un compromís en cas que n'hi hagi alguna despesa per la redacció, rectificació, de que va fer-se sin cost algú per l'Ajuntament de Museu? Sí, no, ara a veure, és que no sé si ho ha dit antes. Fa 15 dies estiguem a la consellera, a part dels tècnics, estava la consellera. Se suposa, que probablement en aquesta línia, que la redacció del pla general hi haurà que fer altres modificacions, algunes importants, però que el mateix Paco Ávila les va fer. Si n'haguera que fer una modificació ja molt substancial, ja li diguem a la consellera jo de que si això està adjudicat l'aprovació definitiva del pla general i els treballs de CM Arquitectura estan finalitzats, el que costa ho tindrem que financiar vosaltres. No direm que sí, però tampoc direm que no. I com jo sí que soc molt constant, i bueno, Andreu sí que sap que el constant que soc jo, i Vicente que ha vingut 30.000 viatges, bueno, en que te diga que hi ha el boulevard de la Serreria anem en els sustentats, això ja està dit tot. La paraula financiar no és la paraula pagar. Sí que, Vicente, que dic que jo no les tinc totes. Jo no les tinc totes en tot això. Jo no les tinc totes.
no les tinc totes ni en Teme, ni en Paco Ávila, ni ningú. Vols explicar clar que no les tinc totes? No, sí, que no les tinc totes, doncs que no les tinc totes. Que no n'hi ha pla. No, home, que no hi ha pla, sí, que no les tinc totes en una empresa que ha quebrat, que puc acabar de dur-nos-ho abans, no? Home, que no n'hi ha pla, a Xina Gran, quasi res n'hi ha pla. Home, el pla te'l pot dir Andreu, Vicent, però el pla quasi res, pues no, 1,5 milió de metres quadrats tenim allà dalt. I així va, pues, home, clar que n'hi ha, però que dic jo, que en la situació de l'empresa, com fos avui l'empresa, TM Arquitectura, que Paco de Vectar, suspensió de pagos, no les tinc totes, si hi ha de fer un canvi substancial, de que sí seria prou. Perquè ell serà ell únic, té un administrador que li du l'empresa. És que no... Saps el que t'ho dic? Per això t'ho dic, perquè si un dia o si 10 diguem així, no, estic dient que no les tinc totes, que ell tingui la possibilitat tècnica d'acabar-nos el pla si n'hi hagués de fer alguna cosa més substancial. Perquè ho ha dit José María, que la normativa està complicada, però el més complicat és que fa la normativa, perquè normatives no han tocat a Montellà. Cada 2 anys o 3 una normativa diferent i pinta a Monte Europa. I això se va fer un pla general quan tot anava de cine i ara no va tot de cine. M'agradaria que la senyora secretària, si preguntarà, això costa en actes, que es pregunti. Quiero que coste en acta. En principi, en una aclaració que crec que és una obvietat. Totes les preguntes que es fan els concejals consten després en l'acte i figuraràs en les actes de les preguntes que se fan. Les que no consten en acte són les que se fan del públic, perquè quan s'acaba el capítol de regles i preguntes dels concejals, en teoria s'ha acabat el ple. Una altra cosa és que l'alcalde dirà: jo ara em dono la facultat de que si algú del públic volia presentar algo i el que se pregunten se pot contestar o no, però no consta en acta. Però totes les preguntes que fan tots els concejals que estan així assentats, que són els que representen el poble, consten en acta. Sí, les actes les veuràs, claro. No, i per suport el que he dit jo, que costa en acta i en negrita, Jo el que dic així vull que se grave i que se fique en l'acte. El que vull afirmar és que costa en acta. Sí, no, que se costi. Claro que sí. Les actes sempre Jo volia fer-li antes vaig a fer una pregunta, però antes volia que m'aclarara una cosa al senyor Ministre. Perquè és que les conec. Quan se donen diners a entitats culturals, esportives, de qualsevol tipus, el concepte són ajudes, subvencions i la figura administrativa quan se donen els diners a entitats esportives, en el cas. La figura és una subvenció i se regeix per la llei de subvencions. Volia fer una pregunta al senyor alcalde, perquè mos han passat una nota uns membres d'un club de futbol, de Museros Club de Futbol, on hi ha un descontent perquè consideren que n'hi ha un agravi comparatiu respecte a una altra entitat esportiva que és l'Atlètic de Museros. El tema és que n'hi ha una diferència bastant prou important en quant a les assignacions per subvencions. En l'Atlètic de Museros en aquesta temporada ha rebut 40.500 euros. El Museros Club de Futbol ha rebut 12.000 euros. Els equips que té l'Atlètic de Museros són 10 equips en 132 jugadors. L'equip que té el Museros Club de Futbol són 7 equips en 121 jugadors. Entonces la meva pregunta és: quin criteri a l'hora d'assignar aquestes subvencions és en base a un projecte, a un ràtio per jugador, a un ràtio per equipo? M'agradaria saber-ho, perquè les diferències, si se n'anem per mitges d'equipo, l'Atlètic de Museros té un ràtio de 4.050 euros per equipo contra els 1.714 euros que té el Museros Club de Futbol. Si se n'anem a la ràtio de jugador, l'Atlètic de Museros té 306 euros per jugador contra 99 euros que té l'altre club. M'agradaria saber el criteri. Sí, no, jo te l'explico, que això és facilíssim. Anem a veure. Primer està el
l'esport no sol ser el futbol, són altres coses més que t'explicaré. No sol ser el futbol. Bueno, el problema en la financiació d'esta temporada que ha acabat, que és la que tu has fet referència, ve com a conseqüència que nosaltres estem, estem funcionant en el pressupost prorrogat del 2010. Així sí o no? Vale. En l'any 2010 només que n'hi havia una escola de futbol i un club en Museros, que era l'Atlètic de Museros. En el 2011, a part de l'Atlètic de Museros, els seus drets i tota la història, se presenta un altre club, que és el Museros Club de Futbol, el 2011. I en el 2011, quan estem funcionant el pressupost de l'any 2010. I ara com repartim això? Perquè tant del poble són uns com tant del poble són altres. Però sí que n'hi ha uns datos, un equip de 9 equipos federats, que és l'Atlètic de Museros, un altre equip... No, ara en pot tindre 27. Jo estic parlant de la temporada 2011-2012. És que com ho sé de memòria, per això te'n dic. Estic parlant de la temporada 2011-2012. Entonces en el Museo de Fútbol tenían 9 equipos, ahora tendrán esta temporada 9 o 29, no sé, casi por allá. Y aparece l'Atlètic de Museros, que té 6 equipos, 5 y el equipo veterano, 5 y el equipo veterano. Y claro, los pedidos son del pueblo, no son de Náquera, son del pueblo, tienen que jugar, se complica tot perquè tants equipos van entrenar i tot, però claro, això no està contemplat en el pressupost del 2010, no està contemplat en el pressupost del 2010, que és el que encara avui estem funcionant. I al final farà menys d'un mes, farà un mes i mig. Resulta que els pressupostos quan se fan, les circumstàncies anuals se fan anuals, del 1 de gener al 31 de desembre. Però per les circumstàncies del pressupost prorrogat de l'any 2010, l'interventor considera que per liquidar això i reordenar l'aparició del nou equip de futbol i tot l'història, és millor que les activitats deportives, i en concret el futbol, en vez d'anar per pressupost anual, vagin per pressupost de temporada. De temporada. O sigui, temporada vol dir que es comencen ara en agost, i d'agost a desembre de 2012 i un de gener a 30 de juny del 2013. Per exemple, la nova temporada serà així, 2012-2013, però és que la que acaba de passar és 2011-2013. Això no era fàcil de solucionar, guanyaven sus primers i sus primers, i al final se soluciona d'alguna manera intentant mediar jo per el mig. Estava Vicente també, però en un moment determinat me quedé jo parlant, no sé qui estava, hi havia diversos del futbol, i mira, aquesta solució sol ser que tu, per liquidar la temporada 2011-2012, que acaba el 30 de juny, cobres aquesta quantitat i l'altre equip cobra aquesta quantitat, i això tira i s'afloja, però al final s'ha acceptat. I ara, quan se diu el pressupost del 2012, veuràs com el futbol, per els ulls, quants diners s'han gastat en aquest enxonament, en coses que alguns se tenien que callar. Quantes coses s'han gastat. I entonces resulta que resulta que en el pressupost del 2012 va continuar anant per temporada, 2011-2012. Però després veuràs Deportes, temporada 2012-2013. Deportes abarca el fútbol, abarca el baloncesto, abarca el karate, abarca el fútbol americà, abarca la pelota valenciana. No sé si me la deixat algun mes. No se trata de buscar
a grans comparatius, però com tingués datos així, el deport en general en Museros agrupa a 340 persones. 340, tingués datos així, si vols després te donaré desglosats. Entre el futbol hi ha 3 activitats, el baloncesto, l'americà, el karate, la pilota valenciana i algunes... No, el tenis no estic parlant. Sí, no, però que també forma part d'un... Ara parlarem del tenis, però el tenis jo no l'he nombrat. Sense nombrar el tenis estic parlant de les activitats deportives en Museros participen alrededor de 340 persones. Vale. I qué pena que no estigui ara el pressupost així ja del 2012, perquè la temporada 2012-2013 també se redueix al 50% com tots. Claro, que això qué bojeteria lo que diuen uns així i després fora d'una altra manera i de quina manera, perquè així tots somos pueblo, es que resulta que els que juguen a baloncesto son pueblo, els del bou també són pueblo, les falles també són pueblo, así pueblo somos todos, i entonces per això al anar per temporades i les xifres que has dit són de veres, però fan referència a la temporada 2011-2012. En el pressupost del 2013 n'hi ha una única partida de deportes que està reduïda com totes les demés al 50%. Si Vicente vol ampliar algo o dir algo, que ho diga, jo ja tot el que tenia que dir, sí. Però bueno, això ho han entès hasta... Sí, i vull dir que ixe pressupost de deportes en general, la idea del regidor d'esports és que es repartisca equitativament per cada jugador empadronat i que residisca en museus. Per cada jugador empadronat i que residisca en museus. Va ser així. Molt bé, Vicente, tens la paraula. No, perfecte, perquè damunt estem d'aixòs 40.500 euros de temporada, diu el senyor alcalde, que d'exercici són 50.500. 16 jugadores no són de museu. Estem subvencionant també la gent de fora jugar. Crec que m'he adelantat jo a dir-te el que m'estàs dient tu ara, però ha sigut de sempre així. Sí que és de veres que enguany anem a prendre solució al tema. Enguany se va subvencionar el que no podem és negar a un de fora del poble que completa un equip. Ell correrà els seus gastos. El poble subvencionarà els xiquets o els majorets del poble. Deia que nominalment farem el reparto que tindran que fer, està quasi fet, perquè com sabem exactament els jugadors que n'hi ha en les diferents varietats d'equipos plus, entre bàsquet, pilota, karate, i futbol, més o menys la meitat ixa que va tocar el deport pues és dividir i sí que és de veres que n'hi ha unes ordenances que se van acabar ja esta setmana del deport que anem a regularitzar la situació. La situació se va marcar els tempos de tot perquè clar, és que a soles no vull fer-ho molt llarg, és que no és a soles, l'esport no és a soles, ficar-se les botes o les zapatilles i tirar allí i ficar gols, és més per fer aquest deport l'Ajuntament invertim molts diners a part de la subvenció. Això tenim que mentalitzar a tot el món de que fer deport igual que les activitats no és de baix. Tenim un pol esportiu per l'enveja de molts pobles de la contorna i se té que mantenir. A vegades se creuen que l'Ajuntament dona 50, no, és que l'Ajuntament i això 100 euros que poden cada xorro 200 suma-li 100 per xorro més del manteniment. Suma-li 100 més, ahir mateix se va trecar una tuberia i això val molts diners. O sigui que sí que tenim que ser conscients de lo que val tot, ja no parla del deport, així de diners anem mal totes les administracions totes i tenim que fer un esforç per donar els mateixos servicis o pareguts en menys diners.
Pues per cert, no l'hem portat a notar, però com has comentat el club de bàsquet... No has comentat el club de bàsquet, tinc constància també, perquè saps que els meus fills són aficionats a això del bàsquet, ja forma part de l'entitat. El club desapareix. És així, no? No. No? No tinc constància. El regidor d'Urbanisme i Esports no té constància. Pues un fill meu, en una reunió en la que estava un directiu d'identitat, va dir que per l'any que ve no n'hi ha entitat deportiva i argumentar uns motius que no van ser així. L'alcalde ho fa constantment alta en alta i l'Ajuntament de Museros tindrà una despesa econòmica pel club de bàsquet. La quantia no la puc dir perquè no s'està sosteniant. No s'està sosteniant per la temporada esta, però tindrà exactament igual un jugador de bàsquet que un jugador de futbol. De qualsevol